Patri, què tenim per ací? Mira, tenim unes carxofetes confitades en oli d'oliva i pernil crujier, un remenat de blanquet en cebeta caramelitzada i gambó. Això per anar obrint gana, no? Això és per donar ganeta. Bon dia, morsaors. Mireu, avui estem així per a que veieu el que ajunta també un bon esmorzar. Avui tenim així la regidora d'ací de Carcaixent, de Comerç, i la presidenta del grup de l'associació d'empresaris d'ací que formen part de l'oposició, per a que veieu també un poc el que ajunta un bon esmorzar. I on hem vingut avui, Arnau? Hem vingut així al Carpe Diem de Carcaixent i així estem en Patri, la blaveta. Què mos has preparat avui? Pues mos ha preparat unes carxofetes confitades en oli d'oliva. Hola. En moltíssimes altres coses passa, però sempre he de reconèixer que tot Està bona? Espectacular. Bueno, així va provar ara lo que es la ensaladeta esta, en forma chef. Pensaba que no se pega limón directamente a todo el tros. No, hombre, es muy bueno. A mí lo que me falta es un poquet de pa. Empané. Problemes, solucions, Pelayo. Molt bé, sí senyor. Atenció. ¿Qué, Pelayo, te capa algo més ahí damunt o què? Sí, perquè no sabem si porta blanquet o no porta blanquet. En teoria porta ceba, segur, caramelitzar, gambetes i a lo millor blanquet, ara ho sabrem. Porta blanquet? Sí que porta blanquet. Està molt bo, ho he aconseguit. Així tenim un entrepà de figatells en cebeta. M'ha tastat el logo de gusta. Tenim l'entrepà carper, pechugueta, pimentó, formatget i pernil. Pernil de raïl. I bacon. Les diferents textures estan molt bones, Així tenim la comprovació. Està boníssim. Així tenim un clàssic, que és el de la carn de cavall. Bueno, Arnau, ara vindrà el xivito. Bueno, ara encara mos queda així un trosset, però... Un trosset, però ara portarà el xivito, que ens ha dit Sara que és el que se mitjarà ella. Mira, ahí está. Sencer. Ahí está Patri. Patri net. Ojo! Sepia la romana. Espectacular. Jo pensava que ho dius de broma, bro. No, a mi m'han parlat molt bé de la sepia la romana, Mare meua, quin espectacle. Mare meua, què tenim per així, Patri? Una tatil de poma caramelitzada. Entrega així de trofeu. Tenim el trofeu a la capital de les Mossaretes. Capital de les Mossaretes 2021. Un gran premi comporta una gran responsabilitat. Moltes gràcies per aquesta distinció i nada, que continueu vinguent a provar establiments així per esmorzar. Que continuar potenciant la hoteleria. Vos queda encara molt per descobrir de Carcaixent, molt. I bueno, moltíssimes gràcies i des de la regidoria, evidentment, això es posarà en el departament per poder gaudir d'aquesta experiència.